Muchas gracias. Señor Espot, por favor. Això no és un debat polític, és un debat moral, filosòfic, ètic i també religiós en moltes ocasions. Però clar, si la vida te la dona Déu, aleshores només Déu te la pot treure, segons quins preceptes, no? Però, a veure, el que sí és que estic a favor de la llei, evidentment, però sobretot des del prisma de l'individu. L'individu, diguem-ne, és el centre, diguem-ne, per mi, de tota acció, ja sigui política, ja sigui moral, ja sigui filosòfica, i l'individu és amo de la seva vida. I, evidentment, a partir del moment en què es produeixen aquestes circumstàncies que tots ja associem amb una eutanàsia, com poden ser aquestes situacions extremes, és evident que l'individu té tot el dret del món a poder triar quin ha de ser el seu futur al respecte. L'Estat, a més, si li hem estat pagant tota la vida a l'Estat, doncs, home, trobo molt normal també que l'Estat agafi i t'ajudi en aquests moments tan crucials per la teva existència.